La Vall de Càrcer ha sigut des de sempre una zona amb una important tradició agrícola. Els seus camps de cítrics es caracteritzen per oferir-nos una extensa varietat de fruites de gran qualitat. Qualitat que ha estat la base d'una producció de reconegut prestigi, gràcies al treball dels agricultors de la seva comunitat de regants. La comunitat de regants de la Vall de Càrcer Sellent va ser constituïda en l'any 1906. Exemple de constància i superació en tota la comarca de la Ribera, la comunitat de regants pertany a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i engloba 5 termes municipals. La comunitat de regants engloba els termes municipals de Sellent, de Cotes, de Càrcer, d'Alcàntera, Beneixida i una xicotina franja del terme de Xàtiva, que està a la part sud de la nostra zona. En l'actualitat, la comunitat de regants agrupa 1.600 socis, cobreix vora 20.000 fanecades i la seva producció global és de 65 milions de quilos. L'aigua, motor de la seva agricultura, s'ha convertit en un element estratègic per al desenvolupament econòmic i social d'aquestes zones. I és mitjançant l'aigua com podem oferir al sector citrícola i als membres de la comunitat de regants la possibilitat de modernitzar-se i ser més competitius, d'accedir a una major diversitat de cultius i millorar la seva convivència amb l'entorn natural. Modernitzar el rec és l'opció de futur que sempre ha demanat la comunitat de regants i pel que ha treballat incansablement des de l'any 2007. Instal·lar el rec localitzat de forma paulatina en aproximadament 13.787 fanecades és la major infraestructura executada mai per la comunitat de regants de la Vall de Càrcer. L'obra permetrà a tota la comunitat de regants augmentar la capacitat d'aigua emmagatzemada, pal·liar les deficiències hídriques en èpoques de necessitat i millorar la qualitat del rec. Ens permetrà racionalitzar el consum de l'aigua i al mateix temps ens permetrà fer un canvi de pràctica cultural de lo que és el cultiu avui en dia, perquè clar, el minifundio ja està més que demostrat que no té massa sentit. La red de la canalització de rec a Manta també és molt vella, en la qual també millorarà enormement la distribució d'aigua, les pèrdues pràcticament seran zero i com a conseqüència el manteniment serà molt més econòmic. En total tot redundarà en un benefici pel llaurador i esperem que per la nostra agricultura, que en aquest moment està en hores molt baixes. La zona regable s'ha dividit en 3 sistemes de rec independents: el sistema Gravera, el sistema Montot i el sistema Foia Ascendent, integrats cadascun per un o diversos capçals de rec connectats a bases o impulsions de pous i séquies. Els capçals de rec és precisament on s'inicia l'àmbit d'actuació d'este projecte. Dotats d'equips hidromecànics i electromecànics, s'encarreguen de filtrar, regular, amidar i subministrar l'aigua a la xarxa de distribució. Aquestes xarxes de distribució de canonades, amb les seues corresponents vàlvules de control i regulació, són les que fan que arribi l'aigua a totes les zones regables. Nos encontramos en un cabezal de riego. En este cabezal se hace una doble labor. Se hace la labor de filtrado, el agua que viene es un agua todavía sucia, aquí se ejecuta el filtrado y posteriormente se incrementa la presión del agua para que pueda llegar a las diferentes parcelas con una presión mínima de 25 metros de columna de agua, que es lo que va a permitir posteriormente el regar con suficiente presión toda la totalidad de la parcela. I finalment, la instal·lació d'hidrants és la que permet el subministrament d'aigua a les parcel·les, a més de controlar el cabal i la pressió del servei. Los hidrantes son importantes porque realmente agrupan las distintas tomas a parcela, de 1 a 8 tomas a parcela, integra el hidrante. Consta de los filtros cazapiedra y luego cada una de las tomas tiene su electroválvula y su contador. A partir de estas tomas ya se conectará la red secundaria. La red secundaria es la que ya va a distribuir el agua dentro de cada una de las parcelas de riego. La tecnología es vía radio, ¿vale? Veréis que cada hidrante tiene su antena y vía radio se comunica con las remotas y en la remota ya vía GPRS nos llegará la información al centro de control, que es el que está ubicado en la comunidad de regantes.
L'impacte econòmic i social de tota aquesta infraestructura, inclosa en la primera fase dels obres, és molt important. Les 1.090 hectàrees que formen esta primera fase de reg suposen un abaratiment dels costos, una millora de la gestió del reg i un estalvi de l'aigua del 30%. Però com ha estat possible desenvolupar un projecte d'aquestes característiques per a satisfer les necessitats dels seus regants? El govern valencià, a través de la Conselleria d'Agricultura, ha aportat 3,5 milions d'euros com a subvenció de les obres compreses des dels capçals de reg als hidrants, unes obres que costen en total quasi 7,2 milions d'euros. La Conselleria de Medi Ambient, a través dels fons FEDER, ha pagat completament les obres d'infraestructura de la bassa de reg al capçal, el cost total del qual és de 5,2 milions d'euros. Este esforç farà possible un reg homogeni, optimitzat i de qualitat, permetent al mateix temps que any rere any es posen en servei nous sectors. Este esforç és el que ha fet realitat que s'implanten també les últimes tecnologies de control i de gestió per oferir un major aprofitament de l'aigua i un millor servei als usuaris. Gràcies a aquest sistema, el reg podrà controlar-se de forma remota en qualsevol moment, permetent a la comunitat de regants planificar el consum i maximitzar l'eficiència en l'ús de l'aigua. El reg localitzat és l'opció de futur per a la vall de Càrcer i la seva comunitat de regants, una opció que garanteix aigua de reg en quantitat i qualitat per a tots els agricultors. I són precisament els agricultors i els membres de la comunitat els autèntics beneficiaris d'aquest projecte que va atorgar a tots major productivitat i millors terres. Per això cal seguir apostant per modernitzar el regadiu en altres sectors i parcel·les, des de les concessions d'aigua de la sèquia d'Escalona i la sèquia de Carcaixent, als termes municipals de Càrcer, Cotes, Alcàntera de Xúquer i Beneixida. Junts podem ajustar l'ús de l'aigua, augmentar l'eficiència del nostre reg i minimitzar el cost de les nostres explotacions. L'esforç final de tots farà que el conjunt global d'aquest projecte siga una garantia de futur per a les generacions presents i futures.